Ei, hola, nois. He hagut de marxar urgentment per coses importants. Que això és culpa teva, Joan. Voleu callar, que està sonant el timbre. Això, quina edat tens? 24. Et anava a preguntar a l'estat civil, però suposo que no estàs casat, no? No. 24 anys. Quasi ens veiem més entre nosaltres que la família. Sí, no? Però... i la cabra? Oh, puta cabra. Sí. Què em vas preguntar, això? Ara bé, però no ho perdis, no ho perdis. Què és el que no us va quedar clar del que no havia de passar al pis? Què semblava? Com havia d'anar, fins que el fosme va entrar en Joan Gran per la porta. Això també avui justament m'ha tocat preparar una mica els llits i sobretot el llit del convidat. Però mira quin esmorzar t'hem preparat, Lluís. Prometem que no tornarà a passar més. Saboria molt. Ara, Lluís. Les pons? Prou! Escolta, ens estàs dient gordo? Putos gordos. Habla de la mano. No ho intentis arreglar, Lluís. Ja, lo dicho, dicho está.